cursa del barri de Sant Antoni, que possiblement molts de vosaltres, a la distància de 10 quilòmetres, vau disputar el mes passat, el mes de gener. Rubén! L'acompanya així mateix Barney, la mascota. Hem anat anunciant i tenia una oportunitat de fer-se voluntaris a l'esdeveniment de l'any 2010, el proper de l'any que ve, que és el Campionat d'Europa Absolut, la 20a edició, una competició que mai s'ha disputat fins ara en tot l'estat espanyol. Us recordem, com estem fent aquest dematí, que avui teniu un test per acabar-vos de decidir i heu de fer-ho, arribar a la fita de 10.000 participants a la Marató de Barcelona del proper 1 de març.